aquesta llengua i estimo el poble català, del qual em sento part, tot i ser argentina, perquè ser català és pertànyer a un poble treballador, emprenedor i de paraula. Voldria així agrair en nom de tot el casal, de la Junta Directiva, que m'han recolzat en aquests anys que porto a la presidència, el poder desenvolupar la tasca de difondre la cultura catalana a Costa Rica, de difondre la petjada catalana a la construcció de Costa Rica i de fer el treball cultural que ens agrada. En els primers dies de vida vaig iniciar el meu primer viatge a Catalunya amb la família i des de llavors la cultura catalana forma part de la meva vida quotidiana a Texas. Durant els meus 20 anys com a professora m'he dedicat a educar els estudiants nord-americans sobre la història, la cultura i la política de Catalunya. Lamentant profundament la situació actual que no ens permet trobar-nos físicament i compartir les nostres vivències, vull rescatar el sentiment català en què ens inspira aquest premi i la tasca permanent de difusió que en aquest sentit fa a l'IPEC. Els casals han fet el tema del confinament, estem intentant fer una revolució digital, internet ens està permetent des de fa uns mesos també estar molt més en xarxa, ara estem parlant cada setmana amb els casals d'Amèrica, amb els casals d'Europa i malgrat tot, encara que ens faci por el que ens està passant, també són coses bones i aquesta interconnexió segur que aportarà coses molt bones en un futur molt proper. Des d'aquí, des de Mèxic, des de Mèrida, des del cor de la Terra Maia, us envio una gran abraçada i espero que estigueu tots bé. Gràcies.